Hola, em dic Jana, soc de la República Txeca. A la República Txeca es parla la llengua txec, és dita txec, i llavors és la meva llengua materna. I a la República Txeca estic estudiant la filologia hispànica i la traducció i interpretació de castellà. I llavors les altres llengües que parlo són l'anglès, després portuguès, castellà i, diguéssim, ara català. Fa poc que he vingut el 3 de juliol per estudiar aquí un curs de la fluïdesa, que vull aprendre més el català per als meus amics, perquè ja fa 3 anys que sempre vinc per l'estiu, que treballo aquí i, clar, el castellà es parla, però no tant. I després tornaré a Txèquia per acabar el curs que ara estic estudiant. I volia dir que vaig obtenir la beca de l'Institut Ramon Llull per aprendre català aquí, a Barcelona, i he agafat aquest any un curs a Praga, que a Praga es pot estudiar català, que hi ha un lectorat del govern de l'Andorra. I només és tot.